segona proposta és la del principi d'igualtat de gènere. És un principi que també està recollit en els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030, de la mateixa manera, aconseguir la igualtat de gènere. Com sabeu, les relacions laborals dintre de l'organització han de ser d'igualtat entre persones del gènere que siguin, sense discriminació per aquesta raó. L'economia social promou accions per prendre consciència de les discriminacions dins de les empreses i que són un reflex de la societat i vetlla perquè no apareguin. Què pot aportar l'empresa? Doncs actuar en aquest sentit aporta a l'organització fortalesa interna, coherència, cohesió entre la plantilla, reconeixement públic per al compliment dels drets de les dones. De fet, és d'obligat compliment tenir un pla d'igualtat en el que es desenvolupin processos i accions per vetllar perquè no apareguin discriminacions en la vostra empresa. I això té reconeixement també davant de processos de contractació pública. Doncs, en aquest sentit, les accions concretes són cercar assessorament per poder fer una anàlisi i un diagnòstic de les possibles situacions de discriminació que es puguin donar dins de la vostra empresa, elaborar el pla d'igualtat i dur a terme les accions que s'inclouin. El mateix pla d'igualtat proposa una comissió que anirà vetllant, serà una mica un òrgan que vetllarà perquè no apareguin accions de discriminació. I, evidentment, també podeu col·laborar amb accions que promoguin la igualtat de gènere més enllà del que proposi el pla d'igualtat.